Anem a fer primer de tot un repàs de l'última sessió. Bueno, de l'última aventura, bàsicament. Què recordeu? Recordem que la vam liar a part de la festa del ricachón aquell que feia cerveses bastardes. Li vam donar un barril de la birra aquella, o senyors, el Nomo. Ai, Nomo, el David el Nomo. No. I la nostra amiga Elfa Ninja va desaparèixer entre la multitud. No, estava amb vosaltres. No va desaparèixer? No, la valia a part, també m'emportar abans que es carregués algú. Sí. No, m'endú, al final. Us veu endur a la Sí. vostra amiga Ciliat, la elfa aquesta, el contacte? I a la que et vas intentar lligar tu, Sí. Palaix. No, ja no. Sí. Sí. No me'l vaig intentar lligar. Això de dir això. Directament va caure. O que no. Va caure rendida als teus braços. Per una vegada jo no vaig fer res. No vaig estar involucrat en cap intent amorós. Salvar? Sí, I us hi la havia veu una endur. ricachona que estava molt d'interès. Però que vam salvar... Però la Silet no era la nena aquella del matrimoni de teixits. Crec que t'estàs confonent. No, estaven les dues. Sí. La nena la vam salvar perquè, òbviament, era una nena i em feia pena. Bueno, una nena... Bueno, que feia pena, que era una tonteta només. What? Com pots dir això de la teva amiga? No recordo això. Sandra? Jo. Tens tanta monja. No, et vas... És que ho he escoltat abans. Vas... Sí? Sí, vas mostrar molt d'interès per salvar el teu ligue. De fet, vas fer 2 tirades Perquè em vas insistir. només per poder salvar-la i endur-te'l. Si em vas insistir tot el rato que la salvéssim i vaig dir, bueno, vale, però l'anem a salvar. Sí, ara et vas anar forçat allà, Exacte. Obliguen a tenir aventures amoroses. Viatgem a la pantanosa Miastokors, una terra corrompuda pels seus propis fantasmes i assedegada d'herois. Avui juguem a Dungeon World. Comença la partida. Què feu? Please give likes. Però el que no sap aquesta pobra xavala és que no té res a fer. Per què? Todo mal. No penso ser tan... No penso donar-te aquesta satisfacció. Pues tu sabràs. No tens el vot del celibat? El bot. No, és per no fer tant de fanservice, i si no... Però ens has de deixar fer xips. Ja, tio. Xips. Depèn del... Això, submarins. Cassandra, una tímida. Depèn de com surtin els fanfics. T'imagines que tinguéssim fanfics? Oh, seria una passada. Bueno, entraries en aquest món obscur de coses molt adorables i coses que el món no hauria d'haver vist mai. I segur que serien tots Sí. en plan furrito. Una Cassandra convertida en una mena de dona anguila elèctrica. Però que no me la lligaré, eh? Bueno, però està amb vosaltres allà. Sí. Però ja ho has fet, Palaix. A veure, que s'hagi sentit atreta pel carisma magnètic del meu personatge és un altre tema completament diferent. El carisma electrizante del teu personatge. Jo no recordo ni qui era aquesta tia, jo, la veritat. És aquesta noia que era ricachona, Sí. però que no era Sí. filla del... No era filla de ningú. O sigui, era una ricachona invitada allà, no? Bueno, d'alguna manera va haver de néixer, filla d'algú era. Però... Filla de ningú. Era una nadie. Era una nadie, don nadie. Ese gesto en el universo y fue Però vull dir que transportada no era del com del no sé senyor com- Chungo, Sí, no. del senyor Chungo. Són una niña proveta. Eren filla d'algú comerciants de seda o d'algú així. De teles, sí. Ah, sí. Era humana, oi? Sí, em sembla que sí. Bueno, doncs mentre esteu a l'amagatall d'en Bernshire, la noia aquesta, Cassandra, et mira amb els ulls molt oberts i
i va parpadejant així com extasiada pel teu carinyo. Mentre li expliqueu a l'home aquest com s'ha acabat de resoldre la missió que us havia encarregat. Li acabem d'explicar doncs això, que hem descobert que tenen un sòtano on fan experiments i que a part del llúpol li posen trossets de xitxa humana i altres coses. Bueno, humana, no sé si era ben bé humana o de coses vàries. De tot tipus, perquè no discriminarem. Correcte. Tots som Sí, li éssers posaven coses de I una planta. l'arbre Sant Peter, potser. Això Ahí sí. arrels. La Cília et dona un cop a alguna superfície. Utilitzen les arrels de l'arbre sagrat del meu poble. Hem d'impedir que segueixin fent aquesta abominació. Chill. No! Tu tranqui, No pot ser! que t'hem hagut de rescatar d'allà. Però l'heu deixat viure! Com heu pogut? Però si ens hem carregat a la seva dona, que era la que duia tota la merda, Però si l'ha pogut reviure un cop, ho tornarà a fer. però que no s'ha reviscut, que anava Que drogada. no va estar mai morta. Exacte. Anava tan dopada d'arrel que es va convertir No en arrel. estava muerta, que estava de parranda. Vam fotre una festassa amb la cervesa per ells sols i ja està. En Bernshire us mira i us diu, vale, però teniu proves de tot això? Necessitem proves per poder incriminar-los davant de les autoritats. El barril. Sí, hi ha un munt de persones aquesta a la mansió. També hi ha tota I la gent gent de la... influent. I tota la gent de la festa es va convertir en zombies raros, plantes i... Bueno, de fet, no us sabeu ben bé perquè veu fugir ràpid enmig del caos. És possible que algun que altre hagi caigut. víctima de l'atac de diarrea. Exacte. Yay. Deixaran anar tot de proves per la mansió. El nan agafa el barril, l'arrossega pel terra i l'obre. I a dins, en efecte, hi ha la cervesa aquesta de color verd que fa pampallugues a dintre del barril. Que cervesa verda. Quina prova necessita més? Agafa una mica, fa com cazoleta amb una mà i agafa una mica i l'ensuma. Què és aquesta guarrada? Maleïts humans, és que no tenen ni idea de fer les coses com toca. Que sí, però s'ha anat a rentar la mà? Se'n diu art. Què? Art. Art. I a part la Olga tenia... Jo tenia els llúpols, algo. aquells xungos i putrefactes. Li Li dono i dic, mira, també tenim això. Quina vergonya. I la Cília ho mira i se la veu indecisa, com que no sap ben bé si intentar-ho agafar o no. Al final no ho fa, però torna a dir que és un pecat i que això no es pot tolerar i que s'ha de fer alguna cosa per arruïnar aquesta gent. Intolerable. O sigui, ja els Home, has més li encarregat. val no agafar-lo perquè ja em va robar. Acaparadora. Doncs hem carregat a la dona, que era qui tenia la recepta, no? I tu creus que no està escrit en alguna banda? Hem de reduir aquella casa a cendres. Hem de tornar i arrasar amb tot. Jo no hi tornaria, bàsicament perquè té suficientment poder per llogar molts més guardes. I després del fiestuc aquest reforçarà la guàrdia. O sigui, no ho sé. Suposo que, i sí, insistim al governador que tomi cartes en l'assumpte, perquè bàsicament és un assumpte de salut pública. O què? Quantes? Anem a insistir. Anem via judicial, per favor.
administrativa judicial. Obrirem una És instància. que si no hi ha burocràcia implicada, no és una partida d'aquest món. Oh, sí, clar, evidentment. Coneixem una persona influent que se puede cargar, pues vamos a ellos, ¿no? Bueno, en realitat no el coneixem, no? Vosaltres, bueno, en Leopold ha tingut algun tracte amb ell i a més teniu a la mare d'en Leopold, que sí que és amiga, Jufre. però vosaltres dues no teniu contacte directe. La teva mare t'aconseguirà una feina a l'administració pública de Miasda. Yay! Ja Però la sí que la tenia. sé! Però bueno, com a torturador, algú... Però segueix sent Més. funcionari de l'Estat. Sí. Yeah, tío, soy un crack. Yo aquí he petado el juego. Clar, clar. Contracten a una empresa externa la tortura? No, formant A part veure si m'hauré de fer falta autònom ara. funcionariat. Som funcionaris. Ai, cobraré per decapitacions. I al final hauré de gestionar gent a que faci maldats perquè luego pugui decapitar i així. The Circle of Life cap a la meva butxaca. M'encanta. Leopold el avaricioso perdió la cabeza e hizo perderla a los demás. The Executioner. M'encanta. Pot ser el nom de la propera taverna que s'obria a la ciutat. Ai, sí, en el fons decapitar gent perquè volia diners per fer un horter. T'has de guanyar la vida com bonament pots. Ah, quin desastre. Em sembla perfecte. Tu, Carles, no estaves intentant preguntar alguna cosa fa un moment? Quanta estona ha passat des de que hi ha hagut, des de que hem sortit de la casa aquella? Aproximadament hora i mitja. Hora i mitja. Vale, no han tingut temps de netejar-ho. I no hauran reforçat els guàrdies perquè no ha passat res encara. No, En Però- sèrio voleu tornar? Ui, mare. però de cop hi ha un objecte que travessa l'amagatall d'en Bernshire, li talla el coll, de fet sentiu com li toca la vèrtebra i tot, i cau a dins del barril obert No, amb tota la les sang. proves. i veieu com el pobre Bernshire s'agafa el coll, forcejea intentant tapar-se la ferida, però veieu que s'ofega amb la seva pròpia sang i cau a sobre del barril i se li enfonsa el cap a dins de la cervesa. Pobret, em feia bé. I no, aleshores apareix Quin decapitador més amateur. algo semblant a això per la finestra. Mira, Oh, estan catxes. Ninja! gens. Bueno, més o menys. Van vestir-s'hi tipus ninja, van tots de negre, amb la cara tapada, i veieu, això sí, que a la roba tenen estampat com una mena de logo, que és una W, en forma de llúpol, que és el logo de la família Wears. Oh, és O sigui, tenen Volia que no. ninjas, Tenen ninja. domesticats. són cervesers que contracten ninjas. La Cassandra desenvaina la seva espasa i recita l'oració al seu déu per tenir el favor en combat. Tiro la conjur. Tira conjur. Vale, ho faig i no passa res. Llavors obtinc un -1 a la tirada i ataco a un ninja, òbviament. Els ninjas encara... Bueno, aviam, jo els he posat ninjas perquè és el més reconeixible, però és com una Soldats de la variant nit. medieval europea de ninja. Fàcil. En 5 punts de mal pel ninja. El ninja gol. Vale, i què fas? Encara estan a prop de la finestra, Han baixat, són 3. Doncs el que volia entrar per la finestra s'ha menjat una espasa. Li has Li hem donat a tallat la un peu. cara? L'hem tallat un peu. Les mans que feien per entrar, pues, adiós. Acaben de matar algú que ens ha contractat. Sí.
Clar, i encara no havíem cobrat, putos. No havíeu... Bueno, hi ha un contracte, no?, que avala que podem agafar els diners que toquen. Doncs sí, li fas mal, però on li fas mal al ninja? Bueno, representa que amb l'inèrcia del cop l'envies a prendre pel cul a una paret propera, no? Sí. Perfecte. I ara ell em pot fer pupa o alguna putada? Perfecte, et pot fer pupa. A veure... Quan tira 5 daus de 10? No. 3 de 25. Mira, també te'n fa 5. Et tira també una daga arrojadiza. 4 són... Joder! Hola. Mal. I també et toca tot el pitxàs. A la teta! A la dreta o a l'esquerra? La que tu vulguis. Però bueno, entren els altres dos. Jo tinc una hacha afilada que és de penetrante més 2 i li faig mal al que tinga més a prop. I tinc una armadura més 2. També, tota més 2. Pues venga, dale canya. Què faig? Tiro un dau? Tires per hack and slash. Hack and slash. Con fuerza. No! Venga, punto d'experiència. On està això? 10. Jo sóc l'hòstia, tio. Vaya executioner de merda que està fet el pobre Leo. A mi me'ls donen quietets. Això de que es moguin no em mola. Clar. Sí, tu et motives, aixeques la destral, vas a tallar, però el ninja és molt àgil i s'ajup escopint, Dios. Esquivant el teu cara. No sé què sobrat que va el cabró. I a més, sí, fa un pringat i s'esmuny del teu costat. I aleshores entra el tercer ninja. Que, mentre entra el tercer ninja, veieu, de refilón... Espera. Com a humà, com a semihumano que sóc, puc repetir una tirada de dany un cop per batalla. Clar, però no és de dany, això. No. Clar, això és d'acció. Merda. Ok. I'm sorry. No estàs gens de sorry. T'encanta. Però bueno. Okay. Doncs això, veieu de refilón que la Cíliad s'ajup al costat del Bernshire mort, li obre els dits de la mà, agafa les arrels que havia agafat i se l'aspira. I per què no ens ajuda? L'hem ajudat abans a... Serà puta. Però, el més curiós de tot és que us mira un últim cop i diu: ho sento, és més... He d'ajudar el meu poble. Vaig així. Tot això... Dic una merda, ho sents. Una mica imbècil la Cíliad aquesta. I li dic: qui t'estimarà més que nosaltres? Torna! I està molt lluny per sentir-te. Tothom m'odia. Maldita. No soy semi-humano, ¿verdad? Nosaltres t'estimem, tal com ets. Sí, necessites aquesta... Vale, pues ara jo li pagaré a algú amb el meu bastó. Dale canya. A veure... hack and slash. Yes. Vale. Bueno. I? Déu-n'hi-do. Collons, tu. Patapum. Pues sí que li fas mal, joder. Li dones un cop de bastó a, no sé, a l'abdomen, es doblega sobre si mateix i el sents que fa com una arcada, però... Fa un combo de panxa i cap. Sí, exacte, li fots un mastegot de tornada, però s'aixeca,
trastavilla i et fot un tall amb la seva daga. A mi no m'ha passat res? Per què no m'has fet mal a mi? Per pena. Perquè és que directament t'ha esquivat. És que, o sigui, li has fet pena, bàsicament. Olga, et fa 5 punts de mal. Doncs et fa un tall al braç perquè no controla molt, perquè encara està intentant controlar les seves arcades, però bueno, està ja doblegat. I aleshores, darrere d'aquests ninjas, entra una quarta persona. La líder dels ninjas. La líder? Això vol dir que és una dona? Líder. Yes. I se li veuen els ulls, que estan com molt verdosos, sospitós, en algú que treballa per gent que converteix a les persones en plantes, però tu la mires, Cassandra? Jo estic ocupat amb el ninja que tinc a davant. El veig, però no directament. O sigui, veig que hi ha un altre ninja allà. Jo sí que ho veig. Vale. Bueno, veus que és una dona i veus que us fa un gest a tots com per tranquil·litzar-vos. No cal que arribar a les mans. Quiets, podem treballar junts. Acabes de matar el nostre font econòmica. Quan la gent ve a parlar, no tiren primer un punyal matant algú per dir hola, què tal? Hola, què tal, muerte? No. Sí. Contra vosaltres podem no tenir res si accediu a treballar pel nostre jefe, el senyor Llorenç Bjersen. Però en Bernshire era un conspirador i havia de desaparèixer. Estava fent molt de mal al meu senyor. I Cassandra, reconeixes aquesta veu. De què et sona aquesta veu, No. Cassandra? Ara feia temps que no la senties, veritat? Què has fet? Què has fet? Com que... Cassandra! Oh. Que... Jo vull palomites i vull menjar així, palomites, Com mentre que ells discuteixen. De drama! Brigida! Cassandra! Motiu Sí, de més per col·laborar. Oh. No trobes? Però es pot saber què has fet? Aliar-me amb algú que tenia les idees més clares i més ganes d'actuar? Com has caigut tan baix? Baix? Jo crec que de baix no gaire. Primer robes a l'ordre, te'n vas i ara et dediques a prendre't cervesa infectada? Ningú ha parlat de beure cervesa infectada. A l'ordre se suposa que buscàvem el progrés, no és així? Doncs en Llorenç estava més dedicat a buscar un progrés real que no pas l'ordre. Això no és progrés, és una merda. Una merda! Tu saps el que està intentant aconseguir el meu senyor? Algú completament aberrant i estúpid. Cassandra, ets tan simple. Tan innocent. Bueno, us t'hauré de portar per les males a l'ordre i m'hauràs de dir on està el llibre. Ai, I faig el conjur de l'espasa també. I et llença. Espera, però primer que Clar. es veu. Però les teves companyes ho estan mirant, els teus companys, ho estan flipant molt, no? No els explicaràs? Jo entenc que és una ex-amiga de l'ordre, de la Cassandra, i que tenen els seus assumptes personals per resoldre, però que me puc carregar el
Chino Cudeiro aquest que m'ha dit loser. I tant. Jo també ataco en el meu Chino Cudeiro. Com l'ataques, Cassandra? Doncs amb un tall d'espasa directament per intentar-lo matar. Vale. La Cassandra ataca a la seva amiga, no? No, el ninja que ja tenia mig ferit. Primer hem de fer neteja. Vale. Li has tallat un braç i se l'està agafant amb l'altre mentre es dessagna. Oh, no! La Mauricio. I la Brigitta, la Ninja Master, et mira, fa com que no amb el cap. Cassandra! Oi, poso l'espasa en plan superpeliculero desafiant-la. Ets una El següent. salvatge. Entrega't a tu i el llibre. I vine per les bones. Jo ja no tinc el llibre. I què has fet amb el llibre? Donar-li a algú que en farà un millor ús, que no que estigui criant pols. No, Biblioteques de l'ordre. no. L'has fet servir per fer la cervesa aquesta? Jo no he fet res, jo només vaig portar l'objecte del punt A al punt B. Ja està. Hòstia santa, et tenia per algú intel·ligent. O que sabia sumar un més 1. A veure, no sóc tan intel·ligent com els Wiarzen, però m'agrada servir-los. Mal todo. Todo mal. Jo faré un hack and slash en el ninja que tinc per aquí. Que canya. Va, vinga, un 8 o un 10 o un... Oh, un 11. Nice. Anotació. I ara que he de tirar un dau de... Daño 10. Ah, molt bé. Molt bé. Roll, please. Un 1, tio. Ara pots reroll, sí. Vale. Bueno, un 8, un 8. Hòstia puta. Entre tu. Era la de prova abans. A veure, Espera, descriu què li fas. Què li fas? Li has fet molt de mal. Ser un tall bèstia. I he perforat entremig de les costelles. No, perquè és un atxasso, doncs ha sigut un... El volia partir pel mig, però només li he arribat doncs, com a la meitat, saps? Hòstia, clar, t'ha parat la columna vertebral, no? Sí. No ha sigut prou. Ha sonat una mica com a les carnisseries quan tallen la carn, que... Pues això. O puc fer-li un més un dau de 6 de damage, però m'exposo a l'enemic, a l'atac enemic, però és que no quedarà res. Au, fai! Va, ara un 6, vinga. Un 5. Vale. Acabo d'intentar trencar. Si t'esforces una mica més, et fan mal els braços, però xas! L'has partit per la meitat. Ja! Pel ventre i comença a ploure sang. Like this. Mentre el pobre desgraciat fot un crit horrible que deu haver despertat enmig vecindario. I abans de caure al terra, el seu tors t'esgarrapa. Sí, portaven uns guants així una mica especials com per adherir-se bé a la paret, que tenen com unes punxes, i t'esgarrapa amb les punxes tot el braç. No tinc una armadura... Ah, el braç no dec tindre armadura, que m'he tret tot. I Pues és curiós, però mentre cau i acaba de morir-se, et diu, perdona! Com li dic? Paquet, no? Que m'havia dit ell. Loser. Loser, pues loser. Pues em diu, amable ninja. La Brigitta et mira, tu, Cassandra. Prou ja d'aquesta salvatjada, però no ets conscient del que esteu fent tu i els teus amics o aliats o el que siguin? Tu n'ets conscient del que estàs fent. Sé que encara deu quedar alguna cosa dintre teu, perquè hem sentit que d'altres tenien perdó. Nosaltres no hem matat a ningú, innocent, no com el teu amic aquí present, el tapó aquest. No es diu tapó, es diu tap de bassa.
I és el nostre Tartabassa. M'ha dit tan bo. És perquè vagi sucant de sang ara mateix. I ets petitó. I et pica per sota. Pots anar amb una espasa. És un capítol de bois, això, o què? Pots el tors del ninja a sobre, sembla més alt. I tindràs la sang al cap. Filla de puta. Odio. No estic com amb la gent baixeta. El pot petit i a la bona confitura. Correcte. I què fa l'Eider? Pues se tancarà un altre poble amb el nostre. Els altres que queden són bastant acollonits per la seva... Hi ha Per un veure què li ha fet. que ha perdut el braç i aquest ja està fora de combat perquè s'està dessagnant i l'únic que busca és la sortida per intentar que algú el curi i no morir dessagnat. Un està mort i l'altre està tocadet. Bueno, pues ataco l'altre. Bueno, vamos. Un 13. Molt bé. Joder. Ja, T'ha passat com a mi. li fa tot de mal. Però bueno, almenys si surto... No em fa mal, no? Perquè he tret trets. Però pots fer tirada extra d'un dau de 6. Sí, Amb una mica de sort fas amb, algo. amb 10 o més pots escollir o que et faci mal i fer un dau extra de dany, un dau de 6 em sembla, o que no et faci mal, ell. Ja, depèn de la vida que em quedi perquè no sé què passa més. Pues ataco. Me lo puedo permitir. O sigui, era tirar un altre dau de macho. Perdó per les campanes, no sé si ho escolteu molt. Anuncien la mort del ninja. Així és més èpic. Ja, queda molt de xubia amb damage. Ataco. Olé. Bueno, 5. No, de més. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. No s'assum. Pues li fas molt de mal, el deixes cao. Què li fas, exactament? Aviam. Està de peu? Està així... Encara s'estava agafant el ventre allà on li havies donat el cop abans, intentant recuperar-se. Vale, doncs com s'estava agafant el ventre, li fotré un cop de bastó al bote per deixar-lo ja estar vomit del tot i que... Això, la seva atenció està centrada en la seva part davantera, llavors atacarem la frase. Toma! I cau pla al terra. Segurament encara està viu, però tindrà mal de cap intens quan desperti. Això per ficar-se amb qui no s'ha de ficar. I la Brigitta, quan veu que no trobarà diàleg amb vosaltres, torna a la finestra i se'n va. Té una estratègia tan que hagués pogut ser que el Carles se fes passar com del pal. Oh, sí, vale, vinga tu perquè sí. I llavors obtenim informació més fàcil, però per què si podem matar gent? Intento perseguir-la. És més divertit. Sí. Intentes perseguir-la, vale, doncs pots tirar... És una ninja, no podem. Però vaig darrere seu per intentar-la atrapar. Fes desafiar el peligro amb destresa. No. Déu menjo! Que el tema de coordinació Vinga, Carles, tu pots. no és el fort de la Cassandra, la coordinació. Que va trigar molt a aprendre a caminar. Felicitats, tens un punt d'ex per haver tret un 3. La Cassandra... Humiliació. Has tallat amb un vidre de la finestra. No, ni això. S'ha intentat agafar el marc de la finestra, ha relliscat, però li han relliscat els dits de la suor pels nervis, ha caigut de cul al terra, ha rebotat i s'ha estampat al vessal de sang del cadàver. M'encanta. Que estic molt alterada, No m'havia passat mai, això. Jo crec que hauríem de fer una mica de netejar. I si calem poc directament al pis aquest. Hi ha un bloc de pisos. Això és insalvable.
Hi ha veïns dormint a dalt. No, però ara sí que... Vale, plan B. Haurem d'anar... Tirem la cervesa i fotem tots els cadàvers a dintre el barril. Així té més efecte, no? Després. I ho portem com a prou. Ara sí que haurem d'anar allà i acabar la feina, Sí, igual sí. I recuperar el teu llibre també, de passo. Sí. Però, primer, hauríem de mirar si hi ha diners per cobrar. Home, farà bona. Ma mare em va dir que no podia sortir d'aquí amb les mans buides. Que una cosa s'ha de registrar abans de tirar. Doncs, mira, podeu tirar tots per desafiar el peligro amb intel·ligència. Una tirada cadascun. A veure. Defy range. Això serà difícil, És molt Amb difícil. intel·ligència. Bueno, almenys no sabidoria, que tinc un -1. Què has dit? Hack and Slash? No. Defy Defy range. danger. Ah, vale. Defy danger. Defy danger amb intel·ligència. Va, que jo avui tinc una sort amb els daus increïble. Oh, un 6. Que pesau. Ningú! Ningú! Va, bonics, Que trist. apunteu-vos un puntet d'experiència tots. Uau, És el xoc de veure ninjas aquí que no haurien hagut d'estar. Que noobs, tio. Pobres. Bueno, arribeu a una habitació tancada, normal, l'obriu i a dins trobeu un llit de matrimoni amb una persona a sobre que porta taps a les orelles i un antifàs d'aquests de dormir. És una Que senyora kinky. que, Ai, de fet, pobreta, li hem matat el marit. s'assembla... Et recorda ta mare, Leopold, perquè... No és ta mare, No ho és. Bé, no és. No. Mama? Però s'assembla, clar, perquè és un nan. És una dona enana, com l'Estia. Lol. Ara estic molt impactat. I m'estimo més no apropar-m'hi. Però és del pal. Va així com del pal si està viva. Jo soc mama. Parent de la mama. La dona desperta així com... Ah! Qui ets? Es treu l'antifàs. Qui ets tu? Què és això? Sou vosaltres? Carinyo? Bernie? On ets? Hem estat perseguint uns ninjas molt xungos fins aquí. Hem intentat parar-los, però quasi ho hem aconseguit, vale? Però no hem aconseguit salvar el seu marit. Amb joies, que vulgueu. No, Vale. si no... Nosaltres... La dona els ulls de la dona van a parar a la teva destral, que encara goteja sang i de fet ha deixat tot el terra perdut de gotetes de sang. No em feu mal! La caixa forta està sota el llit! No, nosaltres treballàvem, hem estat contractats pel seu marit, exmarit. Com que exmarit? On està en Bernie? Seu. Hem d'explicar algunes coses. Està asseguda. Si la matem acabem amb el seu sofriment. Ai, pobra. En el fons el Bernie era una mica lleig. T'han fet un favor. De què esteu parlant? Bueno, teu marit... Està pel que són danys col·laterals? No soy tot El seu marit ens va contractar perquè investiguéssim una cosa una mica complicada. I, bueno, al final hem vingut avui a donar-li els resultats de la nostra investigació i han aparegut uns senyors molt poc afables que, bueno, ens han atacat a tots i nosaltres estem vius a miracle també. El teu home està mort, supera-ho. El seu marit, doncs no. De fet, l'han atacat abans d'aparèixer, o sigui, ja ens ha No és possible! pogut fer res. La mort forma part de la vida, vols acceptar d'una vegada.
Dios, en sèrio, ets tan freda? No. Però que consti que l'han intentat vengar. L'han vengat molt bé. Sí. Sí, hem matat a qui l'han atacat, però bueno, arribarem al fons d'aquest assumpte per menjar la seva. Bernie! S'aixeca del llit i se'n va corrents. Bueno, crec que és un bon moment per marxar d'aquí i que evitar que... No, ensenya'm-li el contracte, vull dir, hem venit aquí a cobrar. Leopold, Pobra senyora! Ara mateix no cobrarem res de tot això. Però si mos afaria joies. Guardem el contracte i després venim i ho reclamem. Sentiu un xiscle Què tal firma? tancat de dolor. No, Bernie! No és un bon moment. Millor marxem. Carinyo! I Ja sabia jo que no havies de ficar-te en aquests assumptes. I si li tallem la llengua, així no mos podrà denunciar. Leopold, saps Senyora! la casa, la mansió aquesta dels cervesers? Sí, Has vist que era molt gran? sí. Segur que hi havia molts diners a dintre. Oh. Puc anar a veure si la senyora necessita... Ja que tinc els companys insensibles, absolutament. Vés-hi. No som monstres. Que me està mort, ja que hi vols fer? És que no hi pots fer res, vull estar molt bon. Teniu l'empatia d'una pedra. Joder, les pedres tenen... Les pedres molen, m'ho va dir ma mare. Bueno, d'un enciam, jo què sé. Ex. Les coses verdes, ex. La couch. Mira la cervesa, ex tot. Doncs, Eider... Vaig allà i intento confortar-la d'alguna manera. Però jo remeno dic que sota el llit, ha dit que hi havia alguna sota el llit, no? Sí. Bueno, a És veure, lleig. l'Eider intenta abraçar-la i primer s'esmuny una mica, però després es deixa consolar mentre plora sobre el cadàver del seu home. No, ja Li pregunto si vol que avisi algú que vagi a estar amb ell. Que només Bé, tenia el sí. seu marit, pobret. Et parla dels veïns del segon primera, d'aquest mateix edifici, que aquests tenen bon tracte amb ells i que sabran què fer. Vale, jo estic absolutament tacada de sang, soc una persona. Tens taques. Doncs jo agafo un llençol i el tiro sobre els cadàvers i ja està. I li fan foc. Els intento ficar tots en un muntet i llavors fico el llençol a sobre. No toquem els cossos. Per què no? Perquè és l'única prova que demostren que no hem sigut nosaltres. A veure, si els vidres de la finestra estan cap a dins, és que han entrat de fora cap a dins. Qui té O sigui- proves, l'única persona que ens ha vist entrar en aquesta casa sense rebentar una finestra és la persona que està morta. Oh. Oh. Bueno, també tenim el contracte, però no demostra que no l'haguem mort nosaltres, en realitat. És que us deuen diners. Pues hauríem de fotre el camp. Però si som insensibles i fotem el camp, serà com una d'això d'emoció de nosaltres. Lleig. No, perquè anem a buscar els assassins. Bueno, jo vaig a buscar els veïns i els dic si poden anar amb la senyora aquesta, que hi ha hagut una desgràcia. Sí, els pilles necessita. dormint, però bueno, quan els expliques i tal, ho entenen i també es posen tristos i ja s'impliquen per ajudar. Sense cap problema. Gràcies. Pues jo foto el camp perquè estic tacat de sang i aquí no hi plego res. Com has sigut així de generosa, la dona d'en Bernshire s'aixeca un moment per anar a buscar una cosa en un calaix i et dona 2 monedes. Dimones. 2 monedes, Déu meu! I dona que el dice, té, has fet molt bé la propina. Com veus, aquí som gent humil, però gràcies, ets una noia molt amable. Bueno, quan sentiré bona persona li dic que no fa falta i li dic que sóc bé. Adiós. És la bondat feta humana. 2 monedes ni aixeca la mà. Si necessita un semi-enano amb qui confiar, jo puc protegir molt bé.
Ves, ets una vergonya pels nostres. Va, ràpid, anem a buscar M'ho han dit sovint. la mansió. No, Corren. que si no ja es prepararan allà i serà massa tard i no podrem fer res. Vale. Doncs, entre pitos i flautes. Abans de marxar els diem que avisin a algú de la ciutat, el governador, qui sigui, de que a la mansió estan passant coses molt, molt estranyes i gent contractada pel Wilford aquest. No, Wilford. Wierzen. Estan matant aquí la gent. Vale, o sigui, decidiu tornar a la mansió amb el traje guai que portem tot tagat de sang i tal. Clar, però no és el millor moment. S'haurien de canviar. Però hauríem d'anar per casa a canviar-nos, no? Bueno, si no mos podem tirar amb una font i rentar-nos una mica. Hòstia santa. Els nans, però potser només a un de nosaltres els hi va bé. A els altres ens quedarà una mica curta. Que jo sóc semi-humà també, Clar, però el meu personatge no sé si se sent molt còmode portar un top i... Clar, perquè Jo crec que quedaria estupendo. el cul nan és molt ample. Un crop top i una faldilla, aniries a la moda. Bueno, la moda Uns shorts. No? Te quedarien com uns shorts. Sí, Clar, però... una el seu faldilla cul- llarga de la enana seria una mini. Amb una camisa lligada així sota els pits. Bé, jo ho veig bé. Aniries com un rotllo de guiri. Està guai. La elfa guiri guai. Doncs, bueno, que aleshores què feu? Pues ens hauríem de canviar i això. Jo miro a veure si aquest home té roba de recanvi i li robo. Podem contactar amb ta mare perquè mogui coses amb l'emperador Rocky i amb el governador Rocky. Puc passar per casa. Em sembla que el tamany de mon pare us cabria a tots. Però és bastant masculí i old fashion. Però tindrem temps d'anar fins allà i tornar a sortir fora? No ho Veure, crec, us no queda de senyors. camí, Però sí. Si ens queda de camí podem passar. Us ve de camí, sí. Ai, portaré amiguets a casa, estaran supercontents els meus pares. Porta amiguets de casa sang perquè hem fet una festa. Oh, estaran contentíssims. Vale, doncs arribeu a la casa de l'Èstia i en... Com es deia? O Schwarzenegger, no sé. Arnold? L'Arnold. I Del Midels. el papa i la mama estan aquí. Oh, que és maca. Però clar, els heu despertat. Ah, potser et penses que dormiran. Estaran fent cosetes. Aquestes hores estaven dormint, que ok. han acabat molt cansats. Ok, perdó. Llavors, què? La casa fa olor a humanitat o què? A humanitat i alcohol. That's my place. És que el que netejar era jo, perquè sóc un expert en no deixar rastres, sobretot en marques de sang i coses d'aquestes. És que si marxo un dia me la lien. Perdoneu que estigui desendreçat, aneu passant, Tu? sisplau. Carinyo, que has arribat a casa a aquestes hores? Sí, porto uns amics. Mos venim a canviar i tornem a marxar. Avui ha sigut una nit molt boja, mama. Estaries contentíssima. Uns amics. Ai, Arnold, treu de sobre. Estàs suat. A veure aquests amics que portes a casa i sents com va trastejant alguna cosa dins de l'habitació, es posa de peu, Et roba, sents els llençols caure, tal, i al cap d'una estona obre la porta i us saluda amb bata de dormir. Hola. Oli! Heu anat a la festa Tots aquest dia, no? La Cassandra i l'Eider. Ué, Ah, molt bé. ho Molt has bé. vist? M'he fet amic d'una alfa, mama. Ella també es va fer amiga d'un parell. Contenta si això és exemple.
Molt bé, carinyo. I et dona un copet a la galta, així com carinyós? Han tingut un petit problema, perquè estàvem investigant els Weiner, els cerveseros... Espera, calma. Dels problemes s'ha de parlar amb una bona copa de cervesa a la mà. Un momentet, anem a buscar una miqueta d'alcohol. Sentiu a dins de l'habitació com l'Arnold remuga. Qui són? Però l'Hèstia se'n va a una altra habitació i quan surt porta 4 gerres de cervesa a la mà. I us dona una cadascú. Fresqueta. Estupendo. És que tenim una mica de pressa. Bueno, un refil sempre va bé. I per què teniu pressa a aquestes hores? Què passa? És que, a veure, teníem unes proves, però mos les han robat. I hem de recuperar-les, perquè demostrarien que certes persones estan alterant la cervesa que venen i és un perill per la sanitat pública. Però de totes maneres, mama, és que mos havia llogat un tio i l'han matat, però no cobrarem. Què fem? Bueno, veu... I necessiten roba. L'Hèstia veu un parell de globs ben llargs de cervesa i diu, hòstia, doncs és una merda que no us paguin, no? Jo tornaria i els diria que, joder, que heu fet la feina, no? Serà molt llarg. Està molt dur. Però què dius, que necessiteu roba? Sí. Us mira els 3? Bueno, ja saps, en aquesta casa només pots agafar roba del teu pare, que us vagi bé. Però a l'Eider pots amb una túniqueta guai ja va bé. Bueno, no sé, li quedarà una mica curta, però... Una túnica enana queda com una mini faldilla, no? No sé, com vulgui l'Eider, si s'ho vol provar. Serà un bon mètode de distracció pels guardes. I total, si es transforma... I si es transforma, doncs tampoc necessita la roba, però per quan se destransformi, saps? Qui decidiu vosaltres el que vulgueu posar-vos? És el més ràpid. He dit perquè l'Eider era humana, potser no és tan alta com la Cassandra, no? Clar, però no soc tan però no hi ha quasi ningú tan corpulent com l'Arnold. O sigui... A veure... Bueno, amb un cinturó apretadet, una camisa ampla, queda la mar de bé. Queda rotllo vestidet, vale? A veure, l'Arnold és ample d'espatlles, però d'alçada tampoc és aquí una molt... Però a veure, jo tinc roba meva, o sigui, jo estic coberta. Perquè jo visc aquí també. Sí, tens roba feta a mida. Sí, tio! Jo me'n vaig a la meva habitació que hi ha, sí. I ells se queden amb ma mare. Ala, que us den. Sempre que hi hagi el que em vagi millor i menys terrible, doncs que vaig. Igual. Bueno, jo, mira, una vegada em vaig disfressar per una obra de teatre que vam fer al monestir. Potser us va bé. I porta una túnica gran, tamany Leopold. I per l'altra porta també una túnica més o menys petiteta de quan era jove l'Arnold i un cinturó, com ha dit la Montse. Doncs va, jo agafo la túnica i el cinturó. Et queda estret, et queda apretadet. Realça la figura. Realça la figura. En fi. Jo quan veig les túniques del cinturó dic, oh, mama! Però a veure, us ho heu passat bé la festa o no? Encara no s'ha acabat? La festa una passada. Gent sortint superdrogada. Buah, bestial. Ja és el que passa a les festes, ja. I tu t'has drogat, Leopold? Leo? No, jo mai. Bueno, he conegut una nana. Dius! Molt bé! Sí. Aquí et dona un cop a l'esquena i vessa una mica de cervesa amb l'emoció, te la tira a sobre, sense voler, però són unes gotes només. Ai, perdona! Com que has conegut una nana? Per fi però ja t'ho explicaré demà, perquè si no ficaré... Els meus amics s'hi ficaran nerviosos. Marxem. És un d'aquests pares tan outwards que hi ha
que parlen de sexe tan obertament amb les criatures que fa cosa. Sí. Òbviament és l'Estia, és que no sé què estàs dient. Li podem demanar si pot anar a avisar al governador i a Carconés per dir-li que investigui ja això. Que nosaltres anem allà a veure què podem solucionar. Crec que em rebi a aquestes hores, però sí, pel matí aniré a parlar amb ell. Sí, no podem permetre que caigui la culpa d'aquestes coses a la nostra comunitat. Que estan infectant a la gent i potser surt un exèrcit de zombis. Són les plantes. Sí. De totes maneres, dilluns a primera hora obriré una instància genèrica d'investigació de salut pública. Pàgina web. Però si és millor si arriba per 2 vies. Publica-ho a Twitter. A taula un anunci de la plaça. Ferna. Ficarem un paper que hi posi la cervesa avui és una merda i tornes zombi. Bien. Però va, no perdeu temps. Si heu d'anar un altre cop a fer això, no us distrec. No us distrec més. Li dono un besito i diré, adéu, mama. Ai, Leo. Leito. Tito. Doncs, què? Què fem? Pues anem cap a cal... Cervecero Again. Vale. Doncs torneu a sortir de la ciutat. Veieu això sí, rebombori, a mesura que us aneu acostant, hi ha més presència de guàrdies i hi ha algunes persones vestides com de gala que intenten entrar a la ciutat i semblen confoses. Venen de la festa? O sigui, els identifiquem com gent de la festa? Són D'una infectats. festa. Bueno, però ja m'entens. Ens sonen d'haver-los vist a la festa. Aquests en concret no, són una parella que van agafats sobre l'altre. Bueno, podem preguntar-los si venen de la festa, de la casa. Sí, Igual o què? no sé molt bé què ha passat, però de cop ens hem despertat al terra i el meu marit s'havia desmaiat. No ha recobrat una mica el coneixement fins ara. Te pregunto si havien tastat la cervesa. Jo no, és que no m'agrada la cervesa, però ell sí. I tots els convidats que l'han pres també o s'han desmaiat o han començat a comportar-se de formes estranyes. S'ha produït una batalla campal allà. Com sabeu de la festa? Sou guàrdies? També hem estat a la festa. I heu sortit així? Hem perdut una amiga i l'hem anat a buscar, però és que l'estem buscant per tot arreu i no la trobem. Sospitem que està allà a la festa. Bona sort, hi ha guàrdies, potser us poden ajudar. Exactament, saps quants n'hi ha? Que és molt sospitosa aquesta pregunta. No els he comptat, estava... I quin tipus d'armes porta? El meu marit a despertar-se. Ai, mare. En fi. Segur que veniu de la festa? Que no et veus? Porta un carataques de cervesa a la camisa. Ja veig. I el seu marit s'està comportant estrany o està normal? No sé. Marit sembla grogui, però no fa res. I d'aspecte no sembla una planta ni cap cosa així. No, però com que de naturalesa ja és lleig, doncs no sabem ben bé si està correcte o no. Que crític. Però no ho dic això, no ho dic. Que crític. Vale, doncs què feu? Doncs continuem caminant. Penso que hi havia... Tu estaves ferida, Montse, no? No, Jo he rebut mal. Però aquí està més ferit. La Eider. Doncs... Crec que tenia... Jo tinc com a 5 punts de mal. No, jo en tinc 8, em sembla, o sé. Li hagués aplicat herides leves. Jo tinc 4 punts de mal, només. Jo tinc 7. Doncs curaria a l'Eider
Fent màgia. Però això quan us aparteu una mica de la gent, no? Sí, no, és que ho hagués fet quan en el moment. continueu caminant. Però és que no hi he pensat fins ara. 10 vaig bé i és... Un dau de 8. 2 punts. Ué! Sí, gràcies. I en efecte, hi ha tot de guàrdies per allà, gent a fora, asseguda al terra, com desconcertada. Hi ha gent, o sigui, hi ha guàrdies drets en allà? Sí. Bueno, doncs si ens han vist els guàrdies i ens estem aproximant, i diem... Venim a veure el senyor Uyarzem. És molt, molt urgent veure'l ara mateix. El senyor Ubierzem no es troba actualment aquí. És qüestió de vida o mort. No es troba aquí, senyor. Ja no està. Senyora. Com vol que li diguem? Doncs, Estem investigant els esdeveniments que s'han produït en aquesta festa. però sap on estarà el senyor de la casa, no? No se l'ha trobat. Cassandra, hauries de fer més veu de tia, Doncs, llavors... A veure, podem ajudar en alguna cosa? En la investigació? Actualment fareu més nos a què servei si us quedeu per aquí. Hi ha coneguts nostres aquí. Hem de veure on estan i si estan bé. Estem atenent els ferits, estem organitzant el que ha passat. No necessitem col·laboració de civils. La gent està bé? Té algun problema amb els ulls? Que siguin de color verd o es comporten de manera estranya? El guàrdia veus que mira una companya seva en plan quines preguntes més rares i la companya fa que no amb el cap. Aleshores el guàrdia no estem autoritzats per donar aquesta informació. Estem buscant una amiga nostra. Cassandra, com era l'amiga nostra? Era amiga teua, cony. La Brigitte. Hòstia, ens hem de ser al lloc on està sobreduint la matança, no? És veritat, teníeu al ligue de la Cassandra i ens hem oblidat ella. Però perquè... Merda! Segur que s'ha dormit allà. S'han anat corrents, no? S'ha traumatit tot en també. Sí. M'estàs agarrapant la gata. S'ha anat corrents darrere de la Cília. Quan ha vist que marxava, ella també ha pirat. Però els guàrdies no ho saben. Ja veig les moltes ganes que tenia d'estar amb mi. Veu que ets un perill en potència. Doncs... No sé, podeu intentar convèncer-lo? Jo no. Sí. Intento dir que som gent molt útil i que som aventurers curtits. Aquí en Leopold, on te'l veuen, és fill del capità de la guàrdia. Hem vingut a llimpiar. Perquè mos han dit que aquí hi havia feina. I últimament les coses estan molt mal. I ja està. No cal discutir gran cosa més. El guàrdia... No, la companya del guàrdia, Leopold, se't queda mirant i diu: Tu em sones. Què va? Tu no ets el botxí? Aquest mateix. Leopold. I què fots Encantat. aquí, tio? Jo només cobro mitja jornada. Em vull anar de vacances a la ciutat dels enanos. A veure si trobo parents per allà. Però necessito pasta. Però... I m'han dit que per aquí havia hagut sarau i m'ofereix els meus serveis de neteja. I el teu pare no et renyarà si et veu per aquí merodejant? Tio, que no sóc prou grandet, ja. Bueno, ja sé que no sóc prou grandet, però vull dir que sóc un adult, vale? Necessito feina. Quan ja sabeu que sóc algú de confiança. La guàrdia riu, s'acosta a tu i et posa la mà al cap, en plan, que mono. Filla de puta. Però a veure... Jo li dic, escolta, tinc parts més mones si les vols tocar. No cal. Per un mòdico precio.
I si et poses d'aquest pal, no només no us deixaré passar, sinó que marxareu d'aquí amb una patada al cul. Però a veure. Va, era broma, home, era broma. Un moment. Hi hagi pau, vull dir... Sabeu que aquest home d'aquí és algú amb contactes i ben reputat en la ciutat per la seva bondat. Vull dir, sabeu que no venim a fer res dolent. Però quin motiu teniu per entrar? Doncs perquè estem buscant coneguts nostres. Som aventurers, necessitem trobar els nostres amics. Ens hi juguem molt amb això, estem molt preocupats per la seva vida. Feu una tirada de Parley. Podem dir que aquests dos els han llogat els pares de X per trobar la segona nena que no ha anat a... Oh, tio, Carles, un 12, com te flipes. Què es té, aviam? El poder convincent de la fe. Parley? Perquè sempre li surten aquestes tirades de Parley. Després no vull jugar em sortiria un nu. Veus? Com a líder, un test. Ella parla orangutan. Mira, És que tinc menys U de carisma. ja. Jo també tinc, però... Ah, no, a sabidoria, a carisma tinc 0. Leider comença a parlar-los de l'equilibri entre les forces de la natura i l'ésser humà i les... I comença a fotre's una palla mental superfilosòfica que els guàrdies desconnecten ràpid i deixen d'escoltar-la. Jo un 6, saps? Escolteu-me a mi. Guàrdies, estic aquí. I a tu, Leopold, la guàrdia aquesta et torna a tocar el cap, com si fossis un nen, però... I aquest cop li deixo. Però els dos guàrdies fan cas a la Cassandra. Si és el vestit ajustat, que marca massa les curves. Veus com la túnica aquesta curteta ha funcionat? És cosa de cuixes, tot va amb les cuixes. No teníem malles de color beix, però... Color carn. Hi ha molts colors de la carn. És que sou més políticament correctes. Han inventat. Vale. Doncs, mira, va, els convences i et deixen entrar. Us deixen entrar. Moltes gràcies. Déu us ho agrairà eternament. Que sí, però va, no toqueu res, No. Mai. I ara? On són els ferits que anirem cap allà? N'hi ha a fora, hi ha gent asseguda pel terra o als bancs. No, agafo un Leopold per la solapa de la seva camisa o túnica i dic, Leopold, no, hem d'anar a un altre lloc. Bueno, però per fer-ho veure que anem som gent de bé, pots intentar curar algú de bé aquí. Perquè veguin que venim a ajudar, saps? Ajudarem, però primer hem de garantir que aquí hi ha el llibre o no hi ha el llibre. És prioritari que ens assegurem que aquest mal no es pot perpetrar. Si no, podem curar tot el que vulguem. Que no servirà de res. Un poder com el teu i no l'utilitzes per fer el bé. L'utilitzaré, però el primer. Cal garantir que tot està correcte. Si no... Primer. Tio, primer és que els guàrdies no mos peguin. Perquè tu potser sí que els mires de dalt cap a baix, vale? Però a mi em semblen molt grans. Els guàrdies no et pagaran, Leopold. Ja ho veuràs. I ara ajudarem a la gent. Però primer... Que em protegiràs tu. Ok, vale. A veure, el llibre hauria d'estar al despatx del tio Queto on feien la puta birra de merda. Sí, que és l'únic lloc on no vam poder anar. A on? Al despatx del tio aquest. És l'únic lloc, crec, que no vam arribar. Sí que vam anar, no? Perquè vam pujar per l'escala aquella o no era el despatx, allò? Era aquesta escala d'aquí, no? Això. Sí, el despatx és això. Ah, però sí que vam sortir d'aquí. El que passa és que teníem potser una mica de el que ens perseguien i vam sortir corrents. Sí, exacte. De moment sou aquí. No vam investigar res.
No. Doncs hauríem d'anar aquí. No? I els malalts estan com a l'altre costat o alguna cosa, no? Sí, a despatx igual. Vale, Pues anem, no? perfecte. Doncs aneu avançant i, en efecte, veieu gent estabornida, algun que altre ferit, però ni rastre d'en Llorenç, ni dels guàrdies mig planta d'en Llorenç, ni de res. Ni de la dona. No, la dona de La moment... dona la van deixar al sota, no? Hi ha Soterrant. Hi ha algun... O sigui, estem al despatx, ara. No, esteu travessant el vestíbul. Però si veig els pares de la nena, de la noia que vam salvar la vida, aquests sí que els acuraré ràpid, perquè... Però no saps com són, eh? Bueno, jo algú s'assemblaran, no? I luego diu que no se la vol lligar, saps? Que té el plomero. L'Eider havia fet amics, també? No. No, jo sóc antisocial. Tu et vas convertir en un animalet i vas anar a buscar lo del barril. I es va cagar sobre un guàrdia. Veritat! No un robot d'aquells. Sí, és veritat. Vale. Va fer un jo m'he És cagat. que no m'havia deixat passar. No. I vaig dir, El "Mierda, que sí que veieu és l'amiga que va fer en Leopold. Oh, jo pensava que havia marxat. Me'n vaig cap allà. Ja està. Com estàs? Uf, no sé, tinc gust com a herbes a la boca. Oh, que desagradable. Portava T'entenc. aquella cervesa. Ja no es fan cerveses normals, hòstia. No vol saber el que portava. La Cassandra l'agafa directament així, li obre els ulls, li mira, però estàs bé? Però psicòpata! I se'l deixa, que és un sanador, que t'ajudarà. No fa olor a substància estranya. Ai. Però et trobes bé? Però qui ets? Quants dits veus aquí? Un dit. I ara? Dos. I ara? Deixa'm en pau. Oh, Màgia amb els dits, ole! però qui és aquesta tia? Oh, És i molt t'aparta simpàtica. d'una empenta, et dona una empenta. Veig que manté part de la violència que els caracteritzava, però la resta sembla perfectament normal. Llavors... A veure, és que, tio, si passes mig metre a una persona, el que no pots fer és anar-li a burxar els ulls, saps? És que no. Indicador que ens diu que sí. Primer s'ha de demanar permís, saps? O sigui, només sí així, saps, aquestes coses. Per molt que siguis una noia, també, vale? No és no. Correcte. Aquesta nana és igual. Vale. Bueno, entreu i veieu que hi ha dos guàrdies custodiant els barrils que hi havia a l'escala i em sembla que el vitrall va trencar-se, oi? Sí. Vale. Ens el vam carregar nosaltres, de fet, em sembla. Sí? Diria que sí. Com no? Sí. Totes les coses boniques acaben. Bueno, no, se'l va carregar la cabrona que ha marxat. Sí, liat. És que... Sí. Sí. Que vandàlic, és que... Que troll. Maleïts antisistema. A través del forat que ha deixat la finestra, per això, veieu un dels guàrdies aquells mecànics que hi havia fora, els que no et deixaven passar, Eider, que va donant voltes com erràtic davant dels camps de llúpols. I al vostre costat hi ha una parella madura d'humans que criden el nom d'una noia que a tu et sona, perquè és el nom del teu ligue. On estàs? On s'ha ficat la nostra filla? Això crec que els hi puc aportar una mica de llum a l'assumpte, a la foscor. T'agafen pels ombros la mare. Saps alguna cosa de la nostra filla? Sí, ens la vam endur perquè quan tothom s'estava tornant boig perquè no li fessin mal. Com, però... I l'hem deixat sola, Mias, tu. I no està aquí? No, l'hem deixat segura a casa de... Com se deia? El Leopold? Però va marxar. Està Mias, Cocos.
Segur que ha tornat cap a casa. Sí, segur que és molt responsable. Se la veia una noia molt dreta i molt eixerida i segur que fa cas als seus pares en tot. Oh, però és molt innocent. Però Ja no ho és tant. amb Bueno, problemes. no. Això no tant. Bueno, et deixa anar i torna i se'n va cap al vestit. Estan bé, es troben bé. Sí, només volem trobar la nostra filla. I miro de reull els ulls. Tenen de color verd. No. No, els tenen de color normal. Aquests sí que no els agafo perquè veig que la gent no s'ho agafa gaire bé. És pel seu bé. Mires així com molt de prop. La nena està La gent bé. aprecia una mica l'espai vital i no li agrada. Les La que peix. es valdran. Això són tonteries postmodernes. Si no, també podem dir del pal. És així, que aquesta noia sí, doncs l'envestiran cap a mi a Stokors. I ja està, i no impliquem més la cosa. L'honestedat és fonamental. Veieu poc? Val. Molt bé. Ok. Corramos un tupido velo. Què feu? Pues continuar fins al... Fem Anar com cap de a ninjas, l'estat. nosaltres també, del pal amagamos entre columnes, esquivant les finestres i intentant escolar. El nen... Primer un, després l'altre, jo l'últim per si de cas. I no hi ha rastre de cap arrel, de cap líquid verd, de res. Bueno, i pel terra sí, la cervesa. I... A part d'això. No. Però, quan arribeu aquí, a la aquesta, sí veieu que hi ha un cos cobert per un llençol i custodiat per un guàrdia. La que s'apropa a la guàrdia. Fa una salutació típica, tòpica, formal. Qui és la persona d'aquí sota? Comprendràs que no tenim Estem aquí, autorització per dir-t'ho. estem aquí per investigar també. És que hem perdut una amiga. Ens envia la fe. En sèrio? No, ens envia una... No, però li dius això. Que li dic que ens envia una bona confident del governador perquè saben que hi ha hagut molts aldarulls aquí i han d'investigar ràpid. I si dius directament que coneixes a la teua amiga aquesta, que vens de part seua? Quina amiga? La ninja. Però si és una els ninjas no els coneix ningú, si no malament. No, però els guardians l'han de conèixer. Són del mateix jefe. No, però aquests no són els guàrdies mateixos, no? Això Han de saber qui és. És d'on? No els de la casa. Vale. de la casa i són. Han de saber qui és aquella ninja. Aquella ninja de manejar el cotarro. Que ens ha enviat la Estia, collons. I l'Arnold, el cap de la guàrdia. Per què fas anar el nom de mons pares constantment? No, Escolta, pregunti, prou, és el seu fill i ve amb nosaltres per assegurar-se que fem bé la feina. Estem aquí per investigar. Digui'ns qui és al cos o se les veurà amb els seus pares. I més amunt i després... Hòstia, puta amenaça. Tira per Enviaré el meu papa. Ui, mal, No, jo no he vingut d'aventures per fer aquestes coses. Hauria de parlar amb el teu papa. He de ser independent. Bueno, 8. Directament els hi prometen diners o algo. Si mos deixeu mirar una miqueteta, rotllo com si fossin periodistes. Bueno. Però li parlaràs al teu pare, de mi? Ja va sent hora de rebre un ascens, crec. Em agafo un Leopold pels ombros. Mireu-lo bé. I tant que li dirà. I tant. Necessito nom, cognoms i posició. És tan bona persona i tan bon noi. I tant que ho dirà. Que sí, Leopold? Que sí? I tant. Necessito nom, cognoms i posició. Ho diu? Et dona un paper on apunta la informació Perfecte. i te la dona. No, guarda. Per oblidar-ho per sempre, no? No, les coses, si es prometen, s'han de complir. Sí. Qui és? Sempre està veniada els teus. Bueno, aixeca una mica el llençolet i veieu que en efecte és la Xènia, convertida en mig planta. Oi, em sona.
Vosaltres sabeu què és aquesta abominació? No. No havia vist mai una cosa tan horrible. No, Quin horror. Com li ha passat això? Du algun penjoll? No sé, però jo de vosaltres no gastaria cervesa d'aquesta, vist els resultats de la festa. Devia portar alguna cosa, la cervesa. Està tothom com... No sé, com si els hi hagués... Commocionat. Perquè s'han d'inspeccionar el cos de la Xeni, a veure si hi ha alguna cosa, algun símbol, algo que pugui indicar un objecte màgic o valuós. No, més enllà de les seves joies corrents i comunes, res. El que sí veus és el logo de la família, però ja està. És quan la Olga s'ha de transformar en un ratolí i robar un catxo de dit de aquesta o algo. Sí, home, igual m'infecto. Perquè així li podem portar al governador i d'investigar això, tio. Esto és all wrong. Però aquests són guàrdies dels governadors que hi ha aquí o són del senyor Kent? Vale. Ja ho he entès, doncs ja investigaran. Doncs baixo al soterrani. Hi ha unes escales que pugen, també. On pugen? A lo que és l'estudi com a tal. Això és com el vestíbul. Això són els llibres? Ah, doncs anem a l'estudi. I després ja baixarem. En efecte, veieu un escriptori gegant ple de paperots amb una llibreria darrere plena de, segurament, llibres de registre i burocràcia variada. De fet, saps els típics volums aquests de comptabilitat, any no sé què? Doncs n'hi ha diversos. Volum 2. De gener a febrer. N'hi ha molts de març a juny. Pendientes. Això sí, a sobre de la taula hi ha un parell de tractats de coses més científiques i alguns papers amb tot d'equacions i números que no enteneu. Reconec algun dels llibres? No, no són el llibre. Inspecciona els tractats, a veure de què tracten. Vale, doncs Defy Danger amb sabidoria. Sabidoria? I si voleu tirar vosaltres també per si us sona alguna cosa? Val. Com és? Bueno, sí. Et sona haver... Bueno, veus això, que són sobretot de genètica, tot i que és una branca del coneixement molt poc tractada de moment en aquest món, però sí, veus que va per aquí. L'al·lel dominant amb l'al·lel recessiu... I de botànica. Són de botànica. En Leopold... Estic guanyant una d'exp increïble! Un 3, yeah! Doncs he pujat de nivell 3 vegades, ja. Leopold es cansa ràpid de mirar els paperots aquests, no s'entera absolutament de res, a més comences a tenir son, et pesen les parpelles. L'Eider, en canvi, sí que li sona, sobretot el tractat aquest de botànica, al ser una druida, doncs tu saps d'aquestes coses i veus que la relació entre el que posen aquests llibres, les notes dels papers que han fet el matrimoni de la casa i el que és la natura en si, veus que està tot molt malament, que és abominable tot el que han estat fent aquesta gent. Todo mal. Todo mal. La vida es una mierda, luego vas y te mueres. És perfecte aquest. I veieu, això sí, una nota amb algo que semblen coordenades. Podem saber a on és? Clar, això necessitaríeu consultar un mapa. Hi ha algun mapa per allà? O algú de geografia? Hi ha un mapa de Miastokors i tota la zona del voltant penjat a la paret.
que hi ha algun puesto amb una X Entenc. roja. Mirem les coordenades, aviam on és. I una calavera. No, Es que el de solo la está calavera aquí. no s'ha d'anar al que hi ha monedetes. Després hem de fer en plan de 5 pasos hacia el norte, 12 Sí. hacia el oeste, 2 veces, salta, És perfecte. da 4 palmadas com y es ahí. I toca't un pie. Doncs tireu per Defy Danger amb intel·ligència. Oh, Dios. Bien, en lloc d'un -1 tinc un 0. Carles, confiem en tu. No. Joder. Bien, un 4, més puntets. Comenceu a interpretar la nota aquesta de la localització del tipus... Clar, però aquí posa muntanya. Però quina muntanya es refereix? I amb arbre mig caigut, quin deu ser? I comenceu a debatre quina pot ser la localització. Al cantó de la pedra grisa. És que com no Jo soc podem- urbà, o sigui, no intervinc aquí. Sota la soca caiguda. Vinc. Amb un arbre amb fulles verdes. Ah, Deduïu, això sí que és cap al nord. bueno. Ho estem acotant ja. Sí, No te sento, Olga. Jo diria que està entre Si no diu res de cap pont. la base petita i la base gran del nord. no, però sí posa algo de Wiltains. Llavors, Però els Wiltains, és aquell poblat al que... Hi havia un poblat per aquí. Sí, del que Oh, vam treure el suc que va salvar Miastokors. De que tots siguessin zombis. No. Dóna a entendre que està més lluny, Hi ha més Wiltains. potser. Hem d'anar a parlar amb els Wiltain. Si hi ha algú Wiltain per aquí, perquè l'escriptura sigui Wiltain o perquè hi ha símbols raros, perquè a mi tots els símbols d'aquest paperot me semblen raros, doncs podem anar a parlar amb un especialista dels Wiltain. I ja està, que mos ho digui ell. És un... Algú que Entén aquí. pugui dir Cipriniol, potser. Va, nom aleatori que m'ha vingut random, Hòstia, que veus el futur, també. Pot ser que em transforma el teu déu, jolín, aquestes tirades de daus i que a sobre sents noms. Jolín, això és com jugar a modo easy, tio. Jo estic jugant a modo hardcore. Muy mal. Això de ser nano, mal. Tu jugues al Dark Souls directament. Nosaltres juguem als Telanyecos. Jo que he fet 4 tirades i un 3 i un 4, És que té la marinera. Pujaràs de nivell ràpid. Que tinc 12 punts. Ui, tu no pots pujar de nivell. Collons, pujaràs. Pujaré dels de cop de nivell. Ai, Dios. Doncs bé. Sí, sembla que parla d'algú això, de Wiltain i d'abandonat. Pues més emportem els papers i els ensenyem a algun Wiltain. I A la cort n'hi ha 2 o 3. I és l'única cosa que us endueu. Home, jo ho saquejaria tot, però amb la sort que tinc igual m'emporto una trampa de rates, saps? Una d'aquelles coses que fiques els 2 dits i no els pots separar mai més. Fem els llibres aquests atractats, per si de cas. Les equacions. Hi ha alguna cosa més interessant? Hi ha algunes coses vintage, com relíquies petitetes. S'anaven dels guàrdies amb un quadre gegant. Adéu, Ja hem investigat. He fet una investigació. Que et quedes als quadres, te'ls pots a l'inventari i ja està tot penjament. Els hi venem als guàrdies. El Divinity, joder, vaig arrasar amb tot l'art. El Divinity era un joc que podies... Tu robaves algú i li venies el que li acabaves de robar. Oh, jo ho feia constantment. Això em sona molt a les meves partides de Skyrim,
que me casava amb l'NPC, llavors li feia obrir una botiga, li venia les coses amb ell, i llavors li deia, què la botiga? Genera beneficis o què? Em deia, sí, té la teua part. I jo dic, fotem-li fort. No estava més forrat perquè no podia. Sí. M'encanta. Doncs així que lotegeu alguna cosa o no? Hi ha alguna cosa que puguem portar, però que sigui realment important? A veure, Sí. hi ha coses que podríeu vendre més endavant. Algun llibre que sigui ben parit. I hi ha una mostra en un potet de vidre d'arrel. Això és pues, Això a casa. depèn. Això sí. Vale. I hi ha algunes pallofetes de llúpol a sobre la taula, al costat de les notes. Oh, Agafem-ho també. Que ara no les tenim ja. I mira, si feu un Defy Danger amb intel·ligència, potser trobeu diners i tot. Defy Danger amb què? Amb Intel·ligència. intel·ligència. Per què ho fas, D'aquest això? senyor? Hem de fer tot. D'aquest senyor no em sabrà gens greu. Tots. Un moment que estic apuntant. Ara trobarem 4 monedes, 2 cadascun, i serem rics. Mira. A veure. A veure què... Defy Danger amb intel·ligència. És que em sortirà un 2. Olé, un 8. Oh! Déu meu. Ara, tots tireu un dau de 8. A veure, un de 8. Un 4. I això ho multiplicareu per 10. 40, 70... Què dices? 140. 140 monedes en total. On són les Trobeu. monedes? A l'escriptori a dins, Sí. el primer calaix, us costa obrir-lo però el forceu. I és on està hi ha una bossa que pesa molt amb 70 monedes. No ho heu vist en la vostra putíssima vida, això. Són aquestes. És això multiplicat per 10. O per 5. Multipliquem per 5 perquè no sigui tan bèstia. Ok, és que és molt, no? Però és que hem de sobornar els Però guàrdies. està bé, necessitem diners per sobreviure. Som Mai de comprar roba. Entrem a casa d'un ric, no pot ser que tingui menys calés que el que val Clar. una sola ronda per tothom a una taverna. Vull dir, Vale. hi ha un moviment que paguem 100 monedes només per plantejar pagar una ronda a tothom. Una ronda! El moviment de festejar. No l'hem fet una sola vegada, per l'única vegada que vam aconseguir 100 monedes. No pot ser que entrem a casa un dels tios més porrats de la ciutat i, de fet, el que hem trobat encara és poc. Però, jo ho accepto perquè és el màxim de diners que ens has arribat a donar. Que van amb targeta, no ho entens? Ja. Bueno, amb lletres de canvi, té. No, està bé. M'ho has sapigut vendre. Vale, trobeu una bossa aquesta amb 70 monedes d'or. Bueno, monedes. Després, en Leopold, que no és molt aficionat a la lectura, comença a treure els llibres aquests de comptabilitat de la prestatgeria i descobreix un que era fals i a dins Boring. hi havia 40 monedes també. Entre els palls. I l'Eider agafa el quadre, el despenja i veu un forat, que no és una caixa forta, amb una capseta dins que també té 30 monedes. Doncs ens tocarà... Són 45. 46. 46 per 3. A veure, si és 46 amb 6 s'arrotoneja 47. Va, vosaltres pilleu 47 i jo el 46. No, tens 47. Que llavors és 141. Pilleu 47 i jo 46.
I ja està. Ja està. Ja no tentem la sort amb les monedes. Vinga, us queixareu, Tota la quantitat de monedes que tinc són 47. Si vols, comencem a mirar el manual, tot el que arriba a valer cada cosa, i veuràs que som pobres no el següent. No ploris. Ai, jo vaig dir una Però hauríem de abraçada. començar el joc amb una mica de diners. No, perquè si comences ric no t'esforces. Com a la vida, no? Correcte. Has de començar Ja no val la pobre. pena. A la perquè vida ho tens neoliberal. I saber lo que valen pintes. Un cavall val 75 monedes. No necessitem cavall quan tenim gent deshonrosa que mos porte. Un bot salvavides d'aquests, 150. Un vaixell Són mercant molt val pobres. 5.000 monedes. I tu per què cony Per què necessites un vaixell si només podem accedir a un xarco? No podem ni permetre'ns una cabanya de merda. Ens podem permetre durant un temps una xofa i ja està. Bueno, quin problema tens? Si no, vine a viure a casa meva. Que Jo- ens hem al llit tingut tinc puesto. per tenir una casa de merda en aquest bot també. Que ja ha passat, ja està. Però tu no eres religiosa, les coses materials no t'han d'importar. Clar, però d'alguna manera hem de poder adorar els nostres déus. Si no, Fins si no, dels més materialistes. si no ens podem mantenir vius, no podem adorar correctament els déus. Déu proveirà. No l'has sentit mai, aquesta. Sí. Déu proveirà. No tens prou a fer. Mira, La mare no és així, veus? Per això li van bé les coses. robes elegants, 105 monedes d'or. Oh, em puc comprar una! No, no pots? Tenia d'altres. Pots comprar un mitjó elegant, com a molt. No, jo tinc 108 monedes. Per què? Ja que resulta Ben. que ets tu la pobra. Es pensa? Jo només en tinc 47. Jo també. De què eren? Ens vam oblidar d'apuntar-nos alguna cosa. És que segurament som els únics que hem pagat coses. Aquí en Leopold no s'estira de la butxaca quan ha de pagar coses. És un jeta. Jo demano a casa. Vamos, que en Leopold és ric i vosaltres no. Uns miserables. Puc comprar una poció curativa, val 50 monedes. Ja estàs de plorar? Vale, no hi ha res més interessant aquí. Baixem al soterrani. Sòtano. El sòtano, bueno, si voleu. Sí? Aneu al Home, jo diria que tenim proves i ja podem fondre el camp d'aquí, perquè si ens pillaran. Bueno, potser millor comprovar també el soterrani. Sí? Sí, Hi haurà alguna cosa, dic jo. Vale. Sí, sí aviam, hi haurà proves. Hi ha guàrdies investigant el material aquest. Sí. Dels experiments i els trossos de cossos que veu veure i tal. I el sentiu que diuen que són uns psicòpates, que quina és aquesta aberració que estaven fent i que sembla que tenen alguna amagatall al nord de la ciutat. Entro directament. Què heu dit, que està al nord? Hi ha algun tipus de cervesa així suelta? Perquè n'estic segur que ma mare em vol provar. No. Ni encara que sigui tòxica, és que a ella li molarà amb 10.000. No. Hi ha un barrilet petitet. El puc provar o què? Sí. O no? Sí, pots agafar-lo. Però en tenim una casa del senyor sense... No, és on ha caigut el senyor... És on ha caigut, està tot ple de sang. Sí, allò ja és inservible. És veritat. Me'l fico a la panxa. Perquè així semblarà que sigui un enano gordo. En realitat estic supercatxes. Perquè segueixo l'entrenament del meu pare, ¿vale? Estem els dos molt catxes.
Entreu i els dic, el nord què? Qui ets tu? Un altre cop. He arribat fins aquí parlant amb els altres guàrdies. Venim aquí a investigar per la guàrdia de la ciutat, bla, bla, bla. Sumeu més 1. Estem aquí. Vull dir, hem passat diversos controls dels vostres companys. Estem aquí per investigar. Reconeixen en Leopold. Veus? Ràpid. I li fan el gest aquest del punyito, saps? Ei, què tal? I n'hi ha un Ja sé que no s'ha de vindre a executar ningú per aquí, però... Bueno, com que érem a la festa, doncs ens han vingut a preguntar a veure si podem investigar més profundament. Ja han executat gent, perquè... Massa. Mare meva. Heu vist el Bueno, jo no diria que allò que hem vist sigui gent. Sí, no sé. Heu descobert alguna cosa interessant per aquí? O què? Més enllà dels cadàvers aquests mig planta? Jo com a estètica no ho compro, Cassandra mira al voltant de la sala aquesta. Què més hi ha? Què pugui haver? O que... No gran cosa, no, res que no hagueu vist ja abans. No és per res, això. Doncs us deixem fer la vostra feina, vale? Però no voldríem pas molestar. I no ens concreten més lo de l'amagatall. Sí, és que, per què dieu lo del nord? Hem vist aquesta nota que posava... Dona a entendre que tenen un amagatall secret en un dels temples aquells derruïts dels Wiltain. Quina nota? Mira aquesta. Haurem d'anar bé. Joder, que ràpid aquí. Intento canviar la conversa a algo que no sigui el que un amic meu hagi destrossat una evidència. Saps? No han destrossat, ens l'hem apropiat per poder saber on hem d'anar. Ara ja podem marxar. Amb el senyor Wiltain aquell que hem d'anar a veure. No, ara ja sabeu on és. Ara no mos cal anar buscant ningú Wiltain. Bueno, si voleu anar a parlar amb els Wiltain perquè us cauen bé, vale, però no cal. Home, perquè si mos poden dir algun tipus de mesures per anar més protegits a l'hora d'entrar a segons quins temples, o si tenen trampes als temples o alguna cosa així, potser sí que podríem anar a preguntar als Wiltain primer. Igual acabaríem abans preguntar-li a ta mare. Mare. I portar-li la cervesa aquesta ja s'ho fliparà en colors. Muntarà ella una festa. Aneu cap a casa de l'Hèstia un altre cop, que ara ja és pel matí. La son que hauríeu de tenir, de no haver dormit i d'estar aquí... Mos quedem a dormir ja. Sí, millor. Però damunt del barrilet deixo una nota del pal. Cervesa contaminada, sisplau, no tocar, són proves. Bueno, però a veure què passa. Veurem la força de voluntat de l'Hèstia. Me la guardo a l'habitació per si de cap. Que puta. Hèstia puta. Sí, me la guardo a l'habitació per si de cas. Vale. Doncs el dia següent, al cap d'unes hores, ja us desperteu, ara ja és migdia, i l'Arnold està treballant i l'Hèstia segurament està al temple. Però coneixeu que l'Hèstia té tractes amb en Cifriniol, amb el que no heu tractat, però sabeu que la coneix. Però també el pare d'en Leopold és el cap de la guàrdia de la ciutat, no? Sí. I també li diguem això? No aniria bé per... Si ens pot donar un cop de mà i anar allà? Com vulgueu. Un informe. Informe. Hecho. Sí, parla. Burocràcia, my thing. Però llavors l'he d'anar a buscar la feina. Uf. Madre mia, vés a saber quina ruta està fent. Vés a saber quina ruta està fent. Si li deixo l'informe directament allà a la secretaria, ja s'ho trobaran. Mare meva, quin pau. Però... I no podem anar cap allà directament i ja està. Com?
Podeu fer el que És vulgueu. més divertit. Lliures. A veure, quan costa contractar gent. A veure, què digueu? Que no us sento prou. Estic sorda amb aquestes edats meues. El que estic mirant a Jo veure què aniria a lo costa. loco. Sí, voleu anar directament? No contractem a ningú. Què va? A qui vols contractar? Doncs altres aventurers insensats que ens puguin ajudar. Què va? Perquè se'n vagin corrents com l'altre. Jo, com a molt, contractaria 3 cavalls. Si es pot. No, no podem. Cavalls són 50. Només tu et pots permetre cavalls. Podeu ajuntar diners de diversos. Claro. I quedar arruïnats per haver agafat un puto cavall. No necessitem Bueno. cavall. O sí. Pots plorar en un racó. Podem agafar 2 cavalls i jo i algú altre puja amunt i l'altre que puja amb un altre. Escolta la veu de la raó. I rapinyar menjar puc agafar de que casa i ja està. Va. No, però mira si vols contractar algú. No. Indirecte. No tenim temps de contractar gent. Doncs aneu en direcció a aquest temple d'aquí dalt. Doncs a veure. Ara vindria el moviment aquest de... El d'anar a l'aventura. Sí. Anava en sabidoria, no? Em sembla, la tirada. Doncs la liem parda. Bueno, només un Sí, li empala. pot ser. Amb Ai, això. estava això. No, que la Olga també fatal. No està en camarón. No, jo tinc el de sabidoria al màxim. Ah, sí? Ah, vale. Sí, és la que tinc més alta. Juraria. Doncs jo tinc -1. Fareu el moviment aquest, arribareu allà, en principi, y ya os dejarem para el propio día. Vale. Era lo de realizar un viaje peligroso. Cuando viajáis a través de territorio hostil, elegid un miembro del grupo para que actúe como guía, otro como vigía y otro como intendente. Què era el més important? Que... Guia? Sí, no? Intendente. Vols fer tu, Eider, de guia i jo faig de vigia? Vale. Doncs tots heu de tirar amb sabidoria. Perdrem el menjar, ho sabeu. Morirem de gana, no? I l'Eider, quan té... Olé! L'Eider sap trobar els camins més directes a través del bosc i, en efecte, arribeu més ràpid. Arribeu en 24 hores justes, ¿vale? O sigui, heu hagut de dormir primer, acampar durant la nit i tal, però 24 hores justes. Morts de gana. La Cassandra. Què estava fent la Cassandra de vigia? Sí. Bueno, us fa arribar sense haver-vos d'enfrontar res. No heu trobat cap problema. Però, quantes racions de menjar teníeu? Teníem Sí. 6 racions, una per dinar, per sopar un dia i l'altra per dinar un altre dia. Jo crec que sí que ha passat, que en Leopold ha volgut anar deixant un rastre de grunes per no perdre. No, té més pinta de que les ha perdut. Sí, perquè en comptes de tirar en grunes, ha tirat el pa sencer. Sí. Se les ha menjat, en realitat. Sí, mentre dormíem els he fotut. Sí. O que ha vingut un llop i se m'emporta la saca. Ja, això seria el de les racions de viatge. Tots teniu? Jo crec que no. Tu tens aquí? Tinc 5 usos. No tinc res d'això. Soc pobre. Mira, en Leopold també té. Ah, sí, jo sí. Vale. A veure, cadascú en perd 3. Però el druida crec que no li calia menjar ni beure. Sí, alimentado por la naturaleza. Necesitas comer o beber. Si un movimiento te dice que marques una ración, ignóralo.
Toma! Tu fas Amb això sí, se'n diu i ja està. trastorn alimentari. Però no passa res. Oh no, los fotones me engordan. Un parasol per no... M'està donant massa escalpits. Dios mío, no. He bebido agua, oh Dios. Hosti, perquè som així, mare de Déu. Vale, doncs arribeu finalment davant de les ruïnes del temple i veieu petjades en el terra, que és fang, sobretot, i veieu petjades recents. Sembla que algú ha anat per allà fa poc, però no veieu a ningú. Ni veureu a ningú perquè ho deixem pel proper dia. Que ara ve la festa sorpresa d'en Llorenç. Els punts! Així que... Bueno, és una festa privada, no? I vosaltres us colareu com uns maleducats? De debò, quina vergonya. Perquè tinc un moviment que es diu caca. Què has fet aquí? Jo això no ho he fet. Sí, Caca. Ho has fet tu, ho acabo de fer jo. bien, Master, porta't bé, Què vols que faci caca, Viena? O sigui, és algo que també vull fer i m'interessa molt, però jolín. Si falles, què és, que no has fet caca o que has fet d'una manera que no et va bé? O que faig com els monos i els tiro caca. Saps allò? Hola, què tal? M'encanta. Pues marxo, nens. Passeu-vos molt bé. Sí, jo també. Molta bondat. Que tingueu molt bona setmana. Corets!